Benvinguts i benvingudes a un nou vídeo que us hem preparat des del Servei d'Orientació de l'IMED de l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú, on treballarem l'ús del mòbil per a la recerca de feina. Us donarem alguns tips perquè comenceu a preparar els vostres dispositius en la recerca d'ocupació. En el vídeo trobareu, com sempre, els meus companys Míriam i Manu, d'Espais de Recerca de Feina, i a la meva companya Encarna, tècnica del programa Ubicat. Jo sóc la Carme, tècnica també del programa Ubicat. Esperem que us sigui d'interès. Doncs, si us sembla, comencem. Us hem volgut preparar un vídeo com el d'aquesta setmana perquè avui dia el mòbil és una eina que gairebé tothom tenim al nostre abast i, per tant, és important que en traieu un bon profit en el vostre procés de recerca de feina. Us parlarem de temes com què hem de tenir al nostre mòbil, quines són les diferents eines que podem tenir, quines són les avantatges de buscar feina a través del mòbil, quines precaucions hem de tenir en compte a l'hora de protegir també el nostre dispositiu i recomanacions i advertiments que seria interessant que tinguéssiu presents. Què podem tenir al nostre mòbil? Què és el que hem de tenir més aviat al nostre mòbil quan estem cercant feina? D'una banda, hauríem de tenir aplicacions mòbils, aplicacions de recerca de feina. Aquestes aplicacions està bé que les tinguem, són els portals d'ocupació per cercar ofertes de treball, però heu de tenir present alguns consells. Heu de tenir d'una banda les aplicacions organitzades, creeu-vos un apartat on incloure totes elles dins i d'aquesta manera serà més senzill que les trobeu i que les gestioneu. D'altra banda, heu de tenir els perfils complets adequadament i actualitzats. Consultar ofertes diàriament és una de les coses que ens permet el fet de tenir baixades al nostre mòbil aquestes aplicacions de recerca. Estar atentes i atents a notificacions que ens vagin arribant. Hem de revisar també l'estat de les nostres candidatures i, d'altra banda, revisar els missatges que anem rebent i els xats de les aplicacions. Què més podem tenir? Doncs podem tenir també, evidentment, les xarxes socials, que són tan importants en el nostre procés de recerca de feina i de les que també hem parlat en vídeos anteriors. Us convido, com sempre, a revisar els vídeos on parlem de LinkedIn, per exemple, on parlem de les xarxes socials en general. Les xarxes socials ens permeten principalment fer networking i sobre això també trobareu un vídeo explicatiu en el que us explica, us ajuda a com gestionar la vostra xarxa de contactes. És important tenir present i que recordeu que el 80% de les vacants són cobertes a través d'autocandidatura i contactes. Per tant, molt important la gestió d'aquests contactes i la gestió de la nostra xarxa social. Què ens permet fer o què ens permeten fer les nostres xarxes socials? Doncs, d'una banda, estar al dia de noves ofertes de treball que potser no surten publicades a altres portals. D'altra banda, estar al corrent sobre notícies del sector, del nostre sector, com per exemple empreses de nova creació, subvencions, congressos, etc. Ens permeten també desenvolupar la nostra marca personal, la nostra aposta de valor. Mireu el vídeo on parlem d'aquest tema, de la marca personal. Què més? Doncs actuen com a una primera entrevista, és una primera impressió que l'altra persona, la persona que està a l'altra banda, doncs rep per part nostra i, per tant, cal ser molt curoses i detallar adequadament la informació que hi volquem dins d'aquestes xarxes socials. Poden ser accessibles
per als net hunters. Antigament parlàvem més de headhunters i avui dia ja tenim a pleno rendimiento els net hunters, que són els cazadores de talento, però a través de les xarxes socials. Per tant, no sabem si a l'altra banda de la pantalla hi pot haver un reclutador interessat o interessada en el meu perfil. Així que estem accessibles a través de les xarxes socials en aquests net hunters. Podrem buscar informació en matèria d'orientació laboral, buscar formació, informació, notícies, per exemple, al Twitter, estar al dia, a l'instant del que està passant al món en general. Què més podrem fer? Podrem veure vídeos, webinars que estan tan de moda avui dia, on informar-nos i estar a la última de temes relacionats a la nostra ocupació o també sobre tècniques de recerca de feina, per exemple. Així que, com veieu, el nostre mòbil té moltes funcionalitats. Hem parlat ara de les aplicacions, hem parlat de les xarxes socials i ara seguirem també, parlarem dels documents importants que podem tenir pujats al núvol. El mòbil ens permet accedir ràpidament a documents que tinguem pujats al núvol, a Drive o a Dropbox, per exemple, i és important que tingueu en compte quins documents podem tenir pujats o hauríem de tenir pujats en el nostre procés de recerca de feina. Currículum en format Word i, sobretot, en format PDF. El format PDF és l'opció més recomanable per enviar després a candidatures, ja que, com sabeu, no es desquadra sigui quina sigui la versió d'Office que tingui la persona que el rep després. Per tant, l'opció PDF és la millor, a part de que és la que ocupa menys espai, és el format que pesa menys. Per tant, tingueu sempre el vostre currículum en PDF, indistintament de que també el tingueu en Word. Què més? Després podríeu tenir diferents propostes de cartes de presentació per enviar la més ajustada a cada oferta. Sabem que l'ideal és preparar una carta de presentació per cadascuna de les ofertes i candidatures que s'envien. Però, tenir diferents models una mica ajustats segons el nostre perfil seria una opció per sortir del pas en aquestes candidatures que s'envien a través de les aplicacions mòbils. Podem tenir també escanejats els títols formatius, els carnets professionals, certificacions, el certificat de vida laboral, el nostre DNI, la targeta sanitària, permís de treball, una fotografia. Tots aquests són documents importants i interessants que hauríeu de tenir pujats al vostre núvol a l'hora de cercar feina. Quines eines més podem tenir al mòbil, a part de les que també ja hem comentat? Correu electrònic, evidentment, el servei de missatgeria, el WhatsApp, aplicacions de videoconferència, que avui dia ens hem posat super al corrent de diferents opcions, com per exemple Jitsi Meet, el Zoom, Skype, etc. Aleshores, tenir totes aquestes aplicacions descarregades seria una molt bona opció, ja deixar-les, ja que les tenim, ja deixar-les, perquè segurament ara el tema del reclutament, les entrevistes de selecció i de més, aniran moltes ja en modalitat de videotrucada, per tant, interessant que les tinguem. Què més? Podríem tenir l'Office, per si hem de fer alguna modificació al moment, d'alguna carta, com us deia, o d'algun document al currículum. Si s'ha d'acabar d'ajustar o de modificar alguna competència, reviseu el currículum per competències, el vídeo del currículum per competències, que si tenim el nostre mòbil pujat podrem fer aquests canvis de competències segons l'oferta a la qual presentem el nostre currículum. Podem tenir la nostra agenda personal de contactes i fer-los saber que estem cercant feina, sempre deixant clar quin és el nostre perfil. És important. Fem una notificació als nostres contactes a través d'algun servei de missatgeria, per exemple, com WhatsApp,
i els diem, els expliquem quin és el nostre perfil de què estem cercant feina. Doncs aquesta és una de les possibilitats que també ens dona el mòbil. Per tant, i fent ja unes valoracions finals, el nostre mòbil ens permetrà a la recerca de feina una sèrie de coses, com per exemple, veure ofertes a les aplicacions dels diferents portals, tenir un perfil totalment actualitzat a les xarxes socials amb la meva marca personal, fer publicacions des de les meves xarxes socials que tinguin a veure amb la meva feina, quin sigui el meu perfil, això és indiferent. L'important és demostrar interès i que s'està al dia al respecte de les darreres novetats que poden sorgir en el meu perfil professional. Puc estar al corrent de notícies relatives a feines, conèixer esdeveniments que tindran lloc, cursos, fires, etc. Com hem explicat, podem tenir pujada tota la meva història i documentació laboral. La podem pujar, com us dèiem, a Dropbox o Drive. I, finalment, doncs, molt important, l'eina, el nostre dispositiu mòbil que ens permet estar en contacte amb les persones. El mòbil ens ha d'ajudar a estar més a prop d'elles i no allunyar-nos. Això és un concepte que heu de tenir ben present. Utilitzem aquest mòbil per estar a prop de la gent, no per allunyar-nos i estar més separades. I en principi aquestes serien les aplicacions i eines més properes que tenim en la recerca de feina. Ara passo lloc a la Míriam, que us parlarà dels avantatges de buscar feina des del mòbil. Esperem que sigui d'interès. Endavant, Míriam. Gràcies, Carme. Doncs sí, jo us explicaré una mica els avantatges que tenim quan fem la recerca de feina a través del mòbil. Primer de tot, estalviem temps. Per què? Perquè sempre tenim el mòbil a sobre i la comunicació és a l'instant. Per tant, si rebem una notificació d'una nova oferta de feina, serà en temps real i podríem arribar a ser de les primeres persones que ens inscrivim, que sempre ens pot anar a favor. Després, tenim accés des de qualsevol lloc i en qualsevol moment. Podem estar connectats o en contacte amb les empreses que estan fent aquesta recerca de nous empleats les 24 hores. A més, tenim aplicacions del mòbil per a la recerca de feina que moltes d'elles ja existien, són pàgines web o ja existien com a portals d'ordinador de sobretaula, però que s'han anat adaptant a aplicació. Però, per altra banda, n'hi ha que són específicament creades com a aplicacions del mòbil. Per tant, les nostres recomanacions sobre aquestes últimes serien Job Today i Corner Job sobretot, Job and Talent també, i les que ja tenen pàgina web pròpia, doncs Feina Activa o Infojobs, que també podreu trobar la seva aplicació específica. D'altra banda, Adecco també té l'aplicació mòbil interessant, on allà podreu estar al corrent de les novetats i inscriure-us-hi. Un altre dels avantatges seria el poder compartir ofertes i rebre'n a través de grups de WhatsApp. Grups de WhatsApp que tenim amb antics companys de feina, amb antics companys d'alguna formació que hem fet del sector o inclús persones que hem pogut conèixer en un procés d'orientació laboral o amb persones que també eren participants de tallers d'orientació, com per exemple si hem participat en tallers com l'espai de recerca de feina. D'altra banda, amics, coneguts, familiars, també ens podrien enviar, és una manera molt fàcil i ràpida d'enviar-nos ofertes laborals que poden estar al corrent o inclús si estan passejant pel carrer poden fer una foto a un aparador on surt una oferta laboral per a aquell comerç o empresa en concret. O sigui, al final
l'avantatge més gran és la immediatesa, no? L'estar comunicats constantment i rebent aquestes novetats a l'instant. Fins ara sabem que el 75% de les persones de la generació millennial ja utilitzen el mòbil per a la recerca de feina. I cada cop més s'està estenent a tota la generació, ja que és una eina molt ràpida, fàcil i eficaç, no?, de la recerca de feina. Per tant, us animem a utilitzar-la. Moltes gràcies, Míriam. Efectivament, jo ara us comentaré algunes precaucions que hem de tenir en compte a l'hora de fer servir el nostre smartphone o iPhone en la recerca de feina. Primer de tot, hauríem d'intentar evitar fer servir l'ús de les xarxes Wi-Fi públiques, ja que és possible que els hackers puguin accedir al nostre dispositiu a través d'elles. A més, també hauríem de procurar tenir una contrasenya que bloquegi el nostre dispositiu, per així poder evitar l'ús no autoritzat. Parlant de contrasenyes, hauríem de procurar no posar sempre la mateixa contrasenya a totes les nostres aplicacions, mails i xarxes socials i, evidentment, no comentar-li a ningú quina és la nostra contrasenya. Penseu que el mòbil permet l'opció de recordar contrasenyes. Això, si pot ser molt pràctic per no haver d'estar pensant quina contrasenya hem posat, sí que hem de tenir en compte que qualsevol persona que accedeixi al nostre dispositiu podrà obrir qualsevol de les nostres aplicacions. A més, tenim l'opció de poder controlar el nostre smartphone a distància en cas de pèrdua o de robatori. Per això tenim aplicacions que ens poden ajudar, com per exemple Administrador de dispositivos Android o Buscar mi iPhone. També us recomanem tenir sempre actualitzat el software del dispositiu, ja que de tant en quant van sortint actualitzacions de seguretat. Pel que fa als mails, hem de procurar desconfiar de mails que ens arribin d'adreces electròniques que no coneguem o que tinguin fitxers adjunts que no ens sonin o que tinguin noms que ens semblin curiosos, ja que podrien incloure programes d'accés al nostre dispositiu per part de hackers. També recomanem no instal·lar aplicacions que no estiguin al Google Play o a l'App Store o que no siguin de pàgines de confiança, ja que també podrien tenir un software que es diu malware, que és d'accés al nostre dispositiu. També recomanem fer còpies de seguretat de tota la documentació que tinguem al nostre dispositiu que sigui important, per així evitar que en cas de pèrdua o de que per accident s'esborrin les dades, perdre aquesta documentació. Si no fem servir el GPS, recomanem desactivar la geolocalització. I també recomanem no descarregar apps que siguin sospitoses o que ens demanin molts permisos per accedir al mòbil. Si parlem de xarxes socials o d'aplicacions de missatgeria instantània, hem de vigilar sempre amb qui estem parlant i quina informació revelem, tant de nosaltres com dels nostres hàbits de vida. Per dos motius. Per una banda, perquè són dades que es poden fer servir de manera malintencionada. I també perquè, com ja hem parlat en altres vídeos, penseu que nosaltres estem venent un producte a l'hora de buscar feina, un producte que som nosaltres mateixos. Per tant, tota la informació que donem serà informació que es pot tenir en compte, tant per bé com per malament. En el cas de fer servir el WhatsApp, penseu que les persones que tinguin el nostre número veuran tant la fotografia com el nostre estat o frase que haguem posat. Això ho podríem modificar en l'apartat de privacitat de l'aplicació. I, per últim, però també molt important, no difondre mai a les xarxes socials rumors o fake news sense comprovar la veracitat d'aquestes notícies. Ara, la meva companya Encarna us comentarà més recomanacions a l'hora de fer servir les aplicacions de mòbil per la recerca de feina. Gràcies, Manu. Bé, jo us donaré unes recomanacions basades en els consells d'Alfonso Alcántara de Yo Oriento.
La primera recomanació seria prioritzar i descarregar aquelles aplicacions que realment anem a utilitzar. Per fer aquesta selecció, el que podem fer és informar-nos, buscar valoracions per escollir aquelles aplicacions que realment ens porti al nostre objectiu. Que pot ser un objectiu laboral, pot ser un objectiu de generar o crear contactes, etc. Una vegada nosaltres ja hem descarregat aquestes aplicacions, el que hem de fer és omplir tots els apartats al 100%. Això és un consell que nosaltres, com a orientadors, orientadores, sempre donem quan la persona s'inscriu a un portal d'ocupació, es dona d'alta una xarxa social o introdueix el seu perfil en una pàgina web d'alguna empresa. Sempre tots els apartats han d'estar omplerts, perquè si no, la persona que rep aquesta informació, si no la rep completa, realment perdrà tot l'interès i segurament ja ni ens trucarà. Si ens falta la fotografia, si ens falten dades personals, si ens falten dades d'experiència, de formació, etc. No només per donar-me d'alta amb una aplicació ja està tot fet, sinó que s'ha de treballar. Una vegada ja hem omplert tots els apartats, el que hem de fer és donar visibilitat al nostre perfil. Hem d'actualitzar la nostra presentació professional, hem d'utilitzar paraules claus, que això també ho hem anat repetint en diferents vídeos que hem fet. Les paraules claus relacionades amb la nostra ocupació, amb la nostra experiència, amb les nostres competències. També hem de presentar la nostra marca personal. Fa un parell de setmanes vam parlar sobre aquest tema i us vam donar una sèrie de consells per crear la marca personal. Us animem també a que treballeu la marca personal i la poseu en pràctica, per exemple, a través també d'aquestes aplicacions. Ens hem d'enfocar, ens hem de fer experts d'aquestes aplicacions. Això també serà un valor afegit de cara al nostre perfil, el fet de dominar i gestionar aquestes aplicacions mòbils. Aprofitem també les apps per fer xarxa de contactes. És important fer networking. I una vegada hem començat a gestionar les nostres aplicacions, hem de fer una valoració, hem d'avaluar i veure aquelles que realment els estem traient un partit o s'estan portant al nostre objectiu i aquelles que no fem servir les podem eliminar. Bé, fins aquí les recomanacions. Ara, ja per finalitzar, us volíem fer dos advertiments o dos comentaris. El primer relacionat amb la comunicació entre les persones. És a dir, ens hem acostumat molt a escriure whatsapps o a través del xat. De fet, cada vegada es dona més que una persona s'inscriu una oferta de treball, el primer que fa és rebre un WhatsApp per part de la persona que està fent la selecció. Però arribarà un moment en què s'haurà de fer una trucada. Llavors, en el nostre cas, com a candidats o candidates, també hem de valorar en quines situacions és millor fer una trucada o en quina situació és millor enviar una comunicació a través del WhatsApp, del xat de l'aplicació, etc. L'altre advertiment és que, vivint en l'època de la tecnologia, que ens ha facilitat moltes coses en tots els àmbits de les nostres vides, però no tot està a internet ni tot ho sap Google. Necessitem del contacte entre les persones. Penseu que darrere de les xarxes socials, de les aplicacions, hi ha persones que fan possible aquesta realitat virtual. De fet, nosaltres podem fer tot un procés de selecció de forma virtual, però anirem a treballar en un lloc físic on hi haurà altres persones amb les que haurem de mantenir un contacte. Llavors, és important mai perdre aquest aspecte del món offline. És important.
sempre estarà aquí. El contacte entre les persones sempre existirà. Bé, fins aquí el vídeo d'aquesta setmana. Esperem que us hagi agradat, que el poseu en pràctica i recordeu que la feina està a les vostres mans, amb una petita pantalla i fent un clic. Moltes gràcies i fins la propera.